començar el programa d'avui, ens retrobem amb un actor que fa massa temps que no vèiem i també amb les 4 dones que escriuen el seu nom amb la lletra T de teatre. Les T de teatre són l'Àgata, la Carme, la Mamen i la Marta. Fa 20 anys que van juntes fent o fent-se fer espectacles a mida de la seva personalitat. Si algun dia penses que potser s'estan repetint, elles són prou hàbils per fer un canvi estilístic i canviar de parella. Ara s'han aliat amb un dels dramaturgs de moda, Pau Miró. Aquesta nit al Teatre Romea de Barcelona, les T de Teatre estrenen Dones com jo, el 8è espectacle de la seva carrera. Avui és aquell dia tan interessant en el que per fi podran veure si allò que volen expressar amb aquesta obra i els seus personatges el públic ho rep de la mateixa manera que s'ho han imaginat. Per comprovar-ho, farem un experiment. Quan falten 3 hores per l'estrena, ens trobarem amb la companyia per plantejar-los unes preguntes. Llavors, un cop vista l'obra, farem les mateixes preguntes als espectadors. Així veurem la connexió entre l'escenari i la platea. Amb el primer que hem quedat és amb en Pau Miró, l'autor i director que amb aquesta obra tanca una trilogia dedicada a 3 grups d'edat concrets. Primer van ser els homes que voltaven als 60 anys, els jugadors. Després vindrien els joves d'una vintena d'anys a un refugi indi. Ara és el torn de les dones que s'acosten a la 50ena, com les mateixes T de teatre. És un mal moment, però els mal moments sempre porten coses bones. Jo ara robo flams al súper pel meu fill. Si t'ho pares a pensar és trist, però si no, és molt divertit. Si vols algun dia quedem i robem flams juntes. De Dones com jo has dit que és una comèdia però amb drama i un drama amb molta comèdia. Tu, el públic d'avui, què creus que dirà quan surtin? Crec que diran que és una comèdia, però que per sota es van dient coses i que el rerefons no és gens divertit, sinó que és trist. Però l'aparença de la història és de comèdia. Ara anem a veure les 4 protagonistes de Dones com jo, les T de teatre. Començarem amb l'Àgata Roca, que interpreta el personatge que ho desencadena tot, un arquitecte que s'ha quedat sense feina i decideix desaparèixer. Es refugiarà aquí, en un antic despatx i vivenda del barri El Raval. No faré cap disbarat, us ho juro, és que ni se m'ha passat pel cap. Només vull desaparèixer un temps. Fins i tot les teves 3 amigues no entenen gaire això que hagis abandonat la família. Tu creus, però, que avui el públic, un cop hagi sortit, et justificarà el que has fet? Ho entendrà? Jo espero que sí, perquè, a veure, jo crec que el que té ella és una crisi bastant profunda, que fins i tot ella mateixa no sap explicar. No hi ha un tema en concret, saps? No és m'han anat per això, això o això, sinó que és una crisi tan profunda d'ella que vol desaparèixer. Ara anem al camerino de la Carme Pla, que interpreta una professora que s'ha quedat sense feina i que no para de fer pastissos. Vaig fer un pastís, el millor pastís de la meva vida, un miracle. Normalment em surten fastigosos i mira que ho intento, El teu personatge fa molts pastissos, no gaire bons, pel que expliqueu. No. I sembla la més arrauxada de les 4, que fa algunes coses que són fins i tot perilloses. Sí, és un personatge que no pensa massa, no sé per què me l'han donat, i sí, impulsiu, visceral, no pensa, i llavors fa... El que passa és que hi ha una cosa de les que fa aquí a l'obra que és bastant gruixuda, però que sí que té el detall de demanar permís de si volen col·laborar-hi o no. Ara és el torn de visitar la Mamen Duc. Ella es posa a la pell d'una biòloga que treballa en un peatge d'autopista, o sigui que ja veieu que cap de les 4 té sort a nivell laboral. Em sento una miqueta estranya, però... Estranya per què? No estic acostumada que les coses em vagin bé. Tranquil·la, ja s'espatllaran. El teu personatge el tema feina com les teves amigues, però sembla que l'amor potser et va una mica millor, tot i que no ho sé. A veure, no expliquem gaire res, però tu què creus que pensarà el públic? Jo crec que pensarà que sóc afortunada i després tindrà molts dubtes. Però, de fet, comença molt afortunada i molt positiva, és un personatge molt positiu. Després ja començarà el públic a dubtar o a veure que alguna cosa estranya hi ha. I acabem la ruta al camerino de la Marta Pérez. Ella fa de l'amiga que anima la resta a participar en un concurs de ball. Has de presentar una coreografia i donen un premi. Si guanyes, esclar. Te n'adones que no és el moment. Sí, ja ho sé, que hi ha coses més importants. Això no és un secret, les 4 que veu ballant una coreografia del Roberto G. Alonso, quan vau presentar l'obra vau explicar que això era una cosa que us havia fet patir una mica. Home, sí, ens va fer patir perquè nosaltres no som ballarines, no? Podem tenir més o menys gràcia, però no som ballarines. Llavors ens feia patir, però la veritat és que, home, jo crec que és un subidon pel final de l'obra i per veure aquests personatges que en el fons són aquí uns perdedors i lluiten i volen sortir-se de cadascuna de la seva situació i veure que tenen nassos de fer això, tant els personatges com les actrius, jo crec que això agradarà.
Ara és l'hora dels espectadors de l'estrena. Veuran tot això que s'han imaginat l'Ester de Teatre i en Pau Miró? No li expliquis a ningú que sóc aquí. He conegut un home. Aquesta hora hauries de ser a l'institut, no? M'han fet fora. Les dones com jo no fem miracles. Ara és l'hora del veredicte. El públic ja ha vist l'obra i ara sabrem si opinen el mateix que l'Ester de Teatre i en Pau Miró. Aquesta obra què em diries que és? Una comèdia, un drama, una comèdia dramàtica? Jo crec que és les dues coses i que val la pena riure de les desgràcies. Una molt bona combinació de drama i de comèdia. Crec que, a més, jo soc molt fan del segell de teatre i del segell Pau Miró i crec que combinen molt. El personatge de l'Àgata, aquesta dona que fuig de casa, l'hem entès? Sí, jo crec que sí, absolutament. Absolutament a tots ens ha passat, no? Algun moment que ens agradaria fer això i desaparèixer. Home, jo el que no entenc és per què no se'n van totes. M'entens? Sembla que els donem forces motius perquè ho facin. Hi ha el personatge de la Carme, la professora que s'ha quedat a l'atur. Respecte a les altres, com la definiries? Jo crec que és la que té més necessitat d'evadir-se. D'alguna manera és la menys valenta, la més folla, la més loca. Potser és la més impetuosa, no? Potser és la que està més cremada. No, és que totes estan molt cremades, la veritat. Hi ha el personatge del Mamen-Duc, que sense explicar massa té una relació amorosa que no sé jo si és gaire bon o no. A mi m'ha semblat que sí, perquè tot el que ens fa respecte i ens fa, no por, però sí respecte, ens fa anar cap a altres cantons de nosaltres mateixos que està bé. Jo m'agrada molt que té molta il·lusió, ella, i això és bestial, que quan s'està enamorat es tingui una il·lusió bàrbara. En aquest moment de la il·lusió, si acaba bé o malament és el de menys. Disfruta aquest moment de la il·lusió, home. Les de teatre estaven preocupades per si ballarien o no ballarien bé. El teu veredicte quin seria? Són molt bones actrius, molt bones actrius. I tenen ritme. El ball és fantàstic i només per aquest ball ja val la pena venir, fantàstic. I ara podeu ser vosaltres els que mateu el veredicte del Dones com jo.